Las aventuras de Mighty Max. Porteu-me el cap de Mighty Max. És la causa de tots els meus problemes. I es creu que s'ha escapat, però s'equivoca. S'equivoca per complet. Ha arribat l'hora de la veritat. Animes en pena, neu. Busqueu-lo! Porteu-me la seva gorra, juntament amb el seu cap i el seu cos, o no torneu mai més. Ai, per fi puc disfrutar d'un poc de pau i de tranquil·litat. Ni escola, ni pares romancers, ni extraterrestres xuclacervells. Max, per què hem vingut avui a esta platja que està tan lluny de casa en compte d'anar a la que anem normalment? Per escapar-nos i variar un poc. Mira, tot el món necessita pedres de tant en tant. Ahà! Segur que la decisió de vindre ací no té res a veure amb el torneig de voleibol femení? Com pots pensar això? Escolta, Bea, només volia anar a un lloc on ningú em molestara. I per què t'imagines que algú ha de voler molestar-te? Què has dit, Bea? És eixa manera de parlar a l'heroi de la setmana passada? Va ser la setmana passada, no? Que va evitar que el pervers mestre Calavera destruïra el món? Perdona. Em pensava que parlava amb el manifacer que la setmana passada va estar 2 hores a l'oficina del director per haver entrat en la sala de professors. Hola. Eres tu, Max el Poderós? Oh, quina vergonya. Li vaig dir a Virgil que no utilitzarà mai eixe nom. Sí, sóc jo. Jo sóc Max. Gràcies. Oh, espera, no te'n vagis. Pren una rúpia per la molèstia. Gràcies. Quan torni a anar a l'Índia, intentaré no gastar-me-la tota en el mateix lloc. Em pensava que havies dit que si no podria trobar-te ningú. Ningú, a excepció de Virgil, és l'únic que sempre em troba. Molt bé, vegem què vol. Max, corres un gran perill. Ha, quina novetat. Ara mateix els esbirros del mestre Calavera et busquen. Max, espera un moment, això és important. Eixiran de la mar i els reconeixeràs pel seu aspecte llepiscós i per la seva capacitat per a rastrejar la teua gorra. Max! Ja n'hi ha prou que vols. El de la gorra, el de la gorra, el de la gorra, el de la gorra. No és un amic teu, veritat? No. Postdata, hi ha un portal en la parada que hi ha darrere de tu. He d'anar-me'n, adeu! Max! El de la gorra, el de la gorra, el de la gorra, el de la gorra. Saps? Normalment no, però ja dies que m'alegre que siga ell el de la gorra i no jo. Fins un altre dia! Ui! Oh, tot poderós, gràcies al cel que estàs bé. Moltes gràcies pel missatge de la platja. Busqueu un lloc on passar l'estiu. No hi ha temps per a frivolitats. Norman té la teua roba. Vista't de pressa. Virgil, vostè que ho sap tot, digue'm, qui era l'horrible criatura de la platja?
Un dels servents del mestre Calavera. Poden rastrejar qualsevol cosa per mar i terra. Actualment et segueixen a tu. Per què? Jo què els he fet a ells? No res tot poderós. Probablement es limiten a complir les ordres del seu amo, que estic segur que són portar-te a tu i a la gorra còsmica a la muntanya de la Calavera. Bé, que vinguen si volen. Ens divertirem un poc, eh, Norman? Ja ho diuen. Home ocupat, home feliç. No, no podem fer-los front. No els podríem vèncer. Són massa perillosos. Són massa perillosos. Au, vinga, Virgil, què significa això? No em diga que té por. Arrere! El de la gorra. No, hem de fugir d'ací. Un moment. Qui són aquests tios i com poden aguantar la respiració tant de temps davall del gel? No és qüestió d'aguantar la respiració. Ells no necessiten respirar. Ni tan sols estan vius. No estan vius? I d'on dimonis han eixit? Bé, suposa que ha arribat el moment de contar-te tota la història. Fa 5.000 anys va haver unes persones fantàstiques i molt nobles que vivien en una ciutat oculta davall de les ones. Però de sobte van començar a córrer rumors que deien que el seu final estava a prop. Algú va predir que un dia la ciutat seria destruïda i que tots els seus habitants moririen. Un d'ells va decidir aprofitar-se de la por de la gent i va proclamar que només ell se salvaria de la catàstrofe. Eixe home era el mestre Calavera. Diabòlicament va convèncer el rei que l'única manera de sobreviure era que tots donaren les seues ànimes al cristall, perquè allà on van les ànimes, els cossos poden seguir-les. El rei ordenà al seu poble transferir els seus esperits a la pedra, però la gent va dubtar. I el mestre Calavera usà els seus poders malignes per assolar tots els murs de la ciutat. Immediatament el poble va accedir a donar les seues ànimes a la pedra. Però el mestre Calavera matà el rei i s'escapà amb el cristall. No alliberà mai les ànimes de la gent i els seus propietaris es van veure condemnats a no ser ni vius ni morts. Amb el poder del cristall, el mestre Calavera governà la Terra durant molts segles, fins que el primer portador de la gorra liderà una revolució amb les poques persones que quedaven lliures. Però els bàndols estaven molt descompensats i l'heroi es va veure atrapat. Finalment, enganyà el mestre Calavera i el va fer caure dins el portal que conduïx al centre de la Terra. Però en el combat l'heroi va perdre la gorra i ni ell ni el mestre Calavera pogueren tornar mai a la superfície. En aquella ocasió hauria d'haver-me fet cas. Hi havia una altra manera de lluitar. Sí, clar. I quin era el nom de l'heroi? Gandhi? El Sant Joan de la gorra? El seu nom era... Màxim. Oh. Escolte, este Max no pensa sacrificar-se pel mestre Calavera. Li ho assegure. Fugim d'ací! Això no té sentit. Què hem de fer? Correr eternament? Ho lamente, però hem de fugir fins que sigues prou gran per a satisfer el teu destí. Prou gran? Ei, amic, jo ja sóc prou gran. Per a baixar a la muntanya de la Calavera? Mire, ja li ho he dit, no pense tornar allà baix. A més, com sap que això és el meu destí? Perquè ho sé pràcticament tot. Ah, sí? A veure, sabut, qui era el rei d'Anglaterra l'any 1307? Eduard II. Ai, quanta gent viu en l'actualitat a Calcuta? 11.234.132 persones. 33, perdona. Molt bé. Dis-me, quants dits tinguen la mà que amaga darrere l'esquena? 3. Bé, pot ser xamba, però de tota manera no importa. Siga o no siga el meu destí, no pense tornar a encarar-me amb el mestre Calavera. Oblida-ho. En eixe cas haurem de continuar fugint fins que sigues gran. Ei, no cal que em digues què he de fer, sé cuidar de mi mateix. Vine, Norman, tenim faena. Torna-s'hi! Lluitar amb ell serà la teua perdició!
Ei, escolta, ronyós, t'avise que ens hem encarat amb tot, des de dracs fins a semideus. No ens intimida gens ni miqueta un estrafolari com tu. El de la gorra, el de la gorra, el de la gorra. No diguis que no t'he avisat. Agarra el Norman. Este combat només pot tindre un final desastrós. Ei, senyor Llefiscós! Segueix-me si t'atrevixes! Sempre he tingut fusta de pirata! Els jutges trauen la puntuació. 9, 9,5, 9,9. El de la gorra, el de la gorra, el de la gorra. I un 6 del jutge romà! Crec que la profecia no diu res de tot això. El de la gorra, el de la gorra, el de la gorra, el de la gorra. Saps? Descolorit. T'hem sent molt honrat per les teues atencions, però no tens un altre lloc on anar? No has quedat amb ningú. Ei, no t'ha vellit nadar. Max! Ocupa't de Norman, tot poderós. No tinc un altre remei. Virgil! El de la gorra, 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 el de la gorra. Ei, espera, espera! El de la gorra, el de la gorra. Vosaltres busqueu el de la gorra, veritat? Bé, jo sóc el de la gorra, però ja no tinc la gorra. Ara només tinc els cabells un poc bruts. Espai, col·lega! Un poc més i em deixes sense camp, a la bèstia! El de la gorra, el de la gorra, el de la gorra, el de la gorra. Això és el que jo dic, ser desmanyotat. Norman! Contesta'm, per favor! Detesto les regles del futbol australià. Què dius, Norman? Norman, sóc jo, Max. Estem a Rio. Virgil ha travessat el portal amb la gorra. Què? El portal? Hem de trobar Virgil. Recordes on va parar el portal que hi ha per ací? Si no m'equivoque, crec que a Baltimore. Molt bé, en marxa. O pot ser, porta a Bangkok. Oh. Tot poderós, on vas? A perseguir el monstre marí. Ell va per la gorra, no? I Virgil té la gorra. Si el seguim, trobarem Virgil. Sí. No se sap mai quan has d'immobilitzar un bergant aquàtic. Per sort, avancen en línia recta. Havia sigut massa fàcil fins ara. Vens amb mi, tot poderós? Sí, vaig ara mateix. Estava pegant una miradeta. Tens por de l'altura? No, veuràs, no és això. És que jo, vull dir... molt bé, em preguntava si no hi ha un altre camí on no hi hagi la possibilitat de caure. T'ho agraeix molt, Norman. Te'n dec un amigot. Ja falta poc, veritat, Norman? El de la gorra, el de la gorra, el de la gorra, el de la gorra. No, Norman! El de la gorra, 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 el de la gorra. I ma mare no entén per què m'embrute tant la roba. Encara no ho comprenc. Per què s'ha endut Virgil la gorra? Deu haver cregut que posaves en perill la profecia. Ah, sí? M'agradaria que confiara més en mi. Dis-me, quantes voltes li he fallat? No contestes. A veure, si tot està escrit, no es pot evitar res. Hi ha coses que estan escrites i altres que no ho estan. I tu com saps quines estan i quines no? No cal que em mires amb eixa cara de Buda. Tu saps molt més del que em dius.
Podria ser pitjor. Podrien ser bous. Però suposa que això també està escrit. El de la gorra, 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 el de la gorra. Ei! Mira això! Jeroglífics inques. Així diu que Pedro estima a Eliana. Uau! Al·lucinant. De manera que este és el nostre encontre amb el destí, eh? Oh. Norman, a voltes no has desitjat ser un pardal per a poder volar i veure totes les coses des de dalt? No. No, ni jo tampoc. El de la gorra, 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 el de la gorra. Anem pel bon camí. No em digues, Sherlock. El de la gorra, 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 el de la... Què fa Virgil allà? No ho sé. Si no, bon compte, un llamp el partirà en dos. Norman, Virgil em va dir que la gorra és indestructible. Això és de veres? No l'han destruïda, encara. Crec que intenta destruir la gorra. Encara que en el procés acabi transformat en un pollastre rostit. Anem! Fugiu ara, que encara esteu a temps! No es desfarà de nosaltres fàcilment! Anem! Hem de salvar un pollastre! No, Virgil! No ho faça! No! Ah! Virgil, es troba bé! Contestem! Alerta! Tenim companyia! Norman, entretint-los! Si jo fora un portal, on estaria? Qui vol ballar? Anem-nos-en! Tot poderós, el portal! Ja ho tinc! Norman, dona'm l'espasa! Tot poderós, no! Una altra volta, no! Dona'm la gorra! Norman, dona'm l'espasa! No! Oblida la profecia d'una volta, Virgil! Que passa el que haja de passar! Però, Max, eres molt jove i no vull que muires! Tot poderós! Oh, que no ho entén, Virgil! No podem continuar fugint! Ha de confiar en mi! Vos ho ordene! Salteu darrere del de la gorra! No! No! La història es repeteix. Max, no! No! Algú ha perdut una lent de contacte? Tot poderós! Eres tu? No, sóc un alpinista en perill. Sabies que eixe portal conduïx al fons de les fosses marines a més d'11.000 quilòmetres de profunditat dins de l'oceà Pacífic? Sí, ho sé. Tardaran mesos a eixir d'allí. Que astut. Tenim temps per a planejar com entrar en la muntanya de la Calavera per a destruir el cristall de les ànimes. Eixe és el meu... destí. Farem tot allò que tu vulguis, tot poderós. Molt bé. Seria algú tan amable d'ajudar-me a pujar?
Quina és la contrasenya? Molt gràcies. Vinga, amics, ajudeu-me. Abans repetís després de mi. Promet solemnement que mai de la vida li tornaré a dir a Virgil que és un pollastre. Ja veurà quan li posen les mans damunt. No podràs escapar-te de mi, Elegy. Prompte, tu seràs meu! En este episodi hem acabat en Amèrica del Sud, en els Andes, on fa més de 10 segles la civilització inca va construir un gran imperi. Entre altres coses, feren un sistema de carreteres més avançat que qualsevol altre del món en aquella època. I això que no havien inventat la roda. Vos imagineu que hauríem fet d'haver disposat de patins? Fins prompte!